La plaça de la Punta es va omplir de ciutadans a Sant Pol el passat diumenge 12 de juny, atrets pel Festival de Música Jazz Galet Club, que començava a les 12 del migdia. El festival ha arribat al municipi amb força, donat que és l'edició número 41 que es celebra, i en el qual hi ha hagut destinats els dies 4, 12 i 17 de juny. Els veïns del poble veuen aquest festival de manera molt positiva. No, ja fa bastants anys, des que van començar els de la Sant Andreu Jazz Band. Molt, ens agrada moltíssim. Canten molt bé, ho fan molt bé, a més són joves i és molt agradable veure com s'espavilen. La Sant Andreu Jazz Band van ser els encarregats de transmetre el so de la música jazz a través de tots els seus músics i vocalistes. La banda ha tingut més de 50 joves d'entre 7 i 20 anys d'edat al llarg de tots aquests 10 anys. Els músics van passar tot el matí sota les ordres del director de la banda, en Joan Chamorro, que només tenia bones paraules per a aquest tipus d'esdeveniment. És un concert que ja hem fet diverses vegades abans, per nosaltres ja és una fita molt maca, dins del Festival de Sant Pol, a més aquest any que tenim la sort de que ens han dedicat a aquest festival amb 3 concerts, un que vam fer fa un parell de setmanes amb Andrea Mot i Joan Chamorro, Reunion, després un grup de Dixie que també hi havia diversos del Sant Andreu Jazz Band que ja no estan, i avui aquí en aquesta plaça que sempre és molt maco al costat del mar i amb la qual estem molt contents de que s'hagi dedicat a aquest festival. El vermut va estar a càrrec de la Penya Xíndries, un grup d'amics amb una gran passió pel jazz que organitza aquest festival des de l'any 2004 a Sant Pol.